Senyores, senyors, nens i nenes, des dels estudis d'Ona la Torre, comença No Som Ningú. I avui parlarem sobre com gastar-te els diners de la jubilació amb tremendo globus casa, o el que és el mateix, app. I durant aquest batibull de demagògia i desordre m'acompanyen en viu i en directe l'expert en jubilacions, Paula Espelt. Bones. Amb tots els vostès, el nostre estimat Boy Scout, Pau Melero. Petons aventurers. I la nostra persona jubilada personal, creient que controla el programa, és l'Adrià Jurado! Bé, doncs benvinguts al tercer episodi de la segona temporada de No Som Ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agraïm a la Torre per l'espai i als tècnics Josep Sánchez, Pau Corbalan i Álvaro Sánchez per fer possible aquesta retransmissió. Agraïm també aquesta setmana als diputats del PP per no posar-se les orelleres a capinganillos al Congrés dels Diputats, ja que no pot haver millor normalització lingüística que no només permetre que es parli una llengua que et tradueixen immediatament, sinó que a més renuncies a escoltar-ho traduït per poder aprendre la llengua i a poc anar acostumant-te a la diversitat de llengües d'Espanya. Encara que per diversitat i coses d'aquestes, cal donar també agraïment a que avui és el dia de la visibilitat bisexual, perquè no només hi ha gais i lesbianes, sinó que també hi ha gent que suposo que a casa sempre menjava de tot, tal i com li deia a la seva mare. I per últim, i no menys important, recordar que avui que passeu una bona Santa Tecla. I sobretot recordar a Barcelona que la Mercè mai serà la millor festa de Catalunya. Perquè això no treu que es dediqui una bona Mercè, no? Encara que visca Santa Tecla i misericòrdia, bé, que cadascú acabi la frase com vulgui. I ara sí, sense més dilació, arriba la nostra primera secció. Resum del film portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Peter Docter i Bob Peterson i es va estrenar el 29 de maig de 2009 per Sant Just. Doncs bé, comencem amb el principi més trist d'una pel·lícula on de forma ràpida veus passar el matrimoni feliç d'una parella d'avis en uns 15 minuts, en els 15 minuts més tristos de la meva vida. Carl Fricandó, un vell rebugenta per on de perdre la seva casa, decideix emprendre una aventura boja lligant milers de globus al sostre. En té molts perquè es dedica a vendre globus, clarament. La casa surt volant, marcant-se un Mary Poppins amb asteroides. Però s'aniran unint nous personatges a aquesta aventura. Un jove explorador, el Russell, es converteix en el seu copilot involuntari, un nen molt pesat que intenta distreure amb jocs de iaio amargat, que després s'uneixen un gos que parla i un gamusino trambòlic. Allà troben a Charles Moons, un explorador que els agradava el Carl i la seva esposa, però que resulta ser un dolentot, no? Descobrim que el dolent, no? el Charles Moons aquest, un altre per un nom bastant nazi, resulta ser un dolent molt dolent que vol segrestar un ocell anomenat Kemin, que és el gamusino, no? Però aquí ve el bo. Al final, Carl i Russell s'enfronten al nazi i en una batalla èpica de gent contra el mal venen el dolentot i salven el Kevin. Venen? Com que el venen? Bueno, sí, com sí. Al final tornen a la ciutat i l'avi i el nen s'adopten l'un a l'altre, el Carl acompanya el Russell i li posa la xapa de la seva esposa i van a prendre un gelat. Fi. S'ha acabat, Avui està sent... No som ningú, el teu programa de cinema de confiança, produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. Bueno, avui està sent un programa tranquil, Com esteu? Avui està sent com si un jubilat tornés a... Què està passant? Què està passant? Ara arriba de la pel·li de sobte, així. Hola. Molt bé, S'ha molt bé. pujat el volum. Vale, no passa res. Avui és com si un jubilat estigués fent el programa. No, més que un jubilat, jo diria que el programa està en obres i ens estan mirant els jubilats. Clar, sí, és veritat. Però perquè estem simpatitzant. Sí, perquè hem d'oferir entreteniment als jubilats. No, això està claríssim. Què pot haver millor? Últimament ja estan sortint per internet molts vídeos de jubilats mirant obres i diuen, i ningú un mòbil. No fotem. Què és això? Ha sonat alguna cosa. És un jubilat donar-li clic per mirar el vídeo. No entenc què està passant avui. Bueno, sí com sigui. Com esteu? Esteu bé? Jo, abans estava veient una mica malament perquè tinc restes de ginebra a les ulleres. Bueno. De la festa d'ahir. Sí, una mica. Quina festa? L'empalmada, suposadament, de Santa Tecla. Que sortim de festa nosaltres? No érem abstemis? Sí. Bueno. Home, de manera abstèmia. Per què te creus que... La ginebra era d'una altra. La ginebra acaba als meus ulls. Sí, tu no vas veure ginebra pels ulls. No. No, El coliri, saps? Però em poso Exacte, hi ha gent que es tira. Preferim no donar idees, potser. Vale, no. Bueno, si algú vol provar, que ens expliqui l'experiència, però
sota la seva responsabilitat. No ens fem càrrec nosaltres. Perfecte. Paula, què tal? Es deia Antoni. Què? Paula, què tal? No, jo bé, suposadament. Bé. Sí? Suposadament bé. Estic una mica desorientada un altre cop, però molt bé. Sí, una mica així. Però desorientada, com l'àvia que estoy desorientado, mando por culo. Manda por culo. Hola. Hola? Hola. No vull tornar a sentir aquesta cremallera, m'ha fet por. De veritat. Bueno, sí com sigui. Jo no estic bé, però bueno, farem el que puguem, no? Avui és un dia complicat. I quin és el... Què tal la pel·li? O sigui, avui ajuda'm una mica, No, tireu del perfecte, carro, no? Avui... Perfecte, jo cap problema. Jo he de dir que, per mi, Up, en general ja començo fort, per mi és de les pel·lícules més sobrevalorades de Pixar. No, mira, no. Ho sento moltíssim, no, avui Ja sí, comencem, avui ja sí que comencem. discutirem. Ara sí que és un moment per tirar alguna cosa. Calla! Calla! El que ha dit l'animal aquest. Jo ho sento, però a mi, en el moment en què arriben a l'illa, m'ha donat absolutament igual tot el que succeeix a la illa. Però no és una illa. Tot. Bueno, al És una Sud-amèrica. província de Venezuela. Doncs a la província. A l'Amèrica del Sud, que és com Amèrica, però al sud, doncs no m'agrada. O sigui, tot aquell acte m'agrada absolutament igual. Igual el Kevin, el gos, el nazi... No, o sigui, tot. Veure un vell amb escenes d'acció, ho sento, però no. O sigui, al principi Pues plor... bé que vas anar a veure Indiana Jones, No, saps que no l'he vist? no? No, la veritat és que no he anat a veure-la. Va ser Adrià. Però no sé, vosaltres sí que us agrada Up, sou fans. Sí, Clarament. claro. Cap de pinya. Sí, té tot. Bueno, Sí, és una pel·lícula... Pixar i té Indiana Sí. Jones en una sola pel·li. És que a més això és literalment la meva puntuació. Rodoneta... O sigui, és una pel·li ben feta, d'aquelles que dius és la més original del món, m'encanta aquesta pel·lícula, probablement no, o sigui, no és perfecta. No et sembla original agafar una casa, lligar-la plena de globus i sortir volant? A veure, a nivell d'idea, ok, però la idea dura un minut, saps? És a dir, després d'aquesta idea, l'execució és molt de pel·lícula clàssica. Saps qui també va durar un minut? El paio que ho va fer de veritat. Sí, buah. Bueno, no, que hi va durar més, realment, però Però clar, va desaparèixer. però... No se sap què ha sigut d'ell. a Sud-amèrica. No, jo crec que no va arribar tan lluny. No. El van perdre abans. pel que sigui. Sí, però és que clar, aquí va haver un error de gestió. Explica'ns. Que no va lligar una casa, Què va lligar una cadira. A veure, I es va seure clar. la cadira. Clar, molt espavilat no va ser. A veure, en general, sortir volant amb globus d'heli no és de ser molt espavilat. Tenim globus de veritat grans i preparats. Sí, però i lo xulo que queda? Sí, fins que caus de la cadira. Sí, no, clar, sí, això sí. Que, per cert, saps que és impossible el que passa a la pel·li? No és impossible. Que sí, que és impossible. No és impossible. Que és impossible. Surt a la pel·li. Sí, però t'has Tenim- adonat que no ho van fer, no? Que no és una pel·li de Christopher Nolan. Ah, no és live action? No és live action. No sé, potser algú del públic estudia física ja us ho pot dir. Avui que tenim públic, no. No. tenen, Aquí que han de saber. Sí. No, però que sapigueu que podeu venir de públic quan vulgueu. I Aprofitem aquí per tirar la falca. Ah, no, òbviament. Que ens escriviu un DM a l'Insta. Normalment vam intentar fer un formulari, però el Està al formulari Linktree. està... No, però no, O està bloquejat perquè vam dir aquest formulari no està complet. No. Però si veniu, ens heu de dir quina carrera feu, perquè si ve algun físic, per exemple, avui ens hagués anat de conya. Sí, Així que si teniu estudis, millor. gent... O Gent no. preparada. Realment no. No, sí, posem-nos exquisits. No, que si no després ens reclamaran coses. Clar, Ah, és veritat. se n'adonaran quan ens inventem les coses i així. No, si no teniu l'ESO, millor. Va, a veure, aquí ara mateix crec que No, tenen... tothom ha de tenir l'ESO, No, a veure, aquest públic té fracassologia i... quina carrera tenen? No sé quina carrera tenen, la veritat. Però, no res. Home, fracasologia, està lletja. Mm. Bueno, sí, com sigui. Jo vaig fer doble grau, fracassologia i despreci social. Sí. Però a tu mateix o als altres? No, a mi mateix. La veritat és que sí. Jo us vull preguntar, a nivell personatges, no creieu que és una pel·lícula que es queda no curta, però que té com un bànol, un vano, no? Sí, un vano. Un vano molt curt de personatges. S'us fa estrany o no? Comparat amb altres pel·lícules de Pixar, em refereixo. El problema no és que hi hagi un vano curt de personatges, el problema és que només es desenvolupen 2 personatges. Clar. 3, comptant El Kevin. la difunta... No, la difunta dona. És molt més interessant el personatge de la difunta dona, o sigui, de l'esposa, que no el gos. Clar.
Aquest és el gran problema que jo trobo, que és com una pel·lícula que... Mira, abans has dit tirar del carro. Tiren del carro els dos protagonistes, o sigui... Sí, i ja està. I ja està, i tota la resta I la és que... resta, el dolent, una cosa, fa de nazi. Sí, literalment fa de nazi, i a més, en comptes de posar un exèrcit, posen a gossos. Que dius, va, pobres gossos. Ja. És que a sobre estan intentant allà buscant... Que no em sembla bé que fosin lo dels gossos, la veritat. Home, realment és una metàfora curiosa, no? És que no us ha semblat molt estrany, lo dels gossos? Sí. És estrany, però clar, com li van donar tots de costat i ell és com un científic... O sigui, però, científic, és explorador, què és aquella persona exactament? És només dolent? És un wannabe. És dolent professional. No, però és que... Clar, però és que aquest home, a més, té molts anys. No sé si heu pensat això. Aquest home té molts més anys que el nostre protagonista. Sí, ja perquè el nostre gran protagonista... Quan ell era petit. Era jove. Quan surt a la pel·li... Quan ell era el protagonista era petit, l'altre era jove. L'altre, posem, tindria... Com a molt, i estem sent molt generosos, 30 anys. 30 anys, el tio s'ha tret una carrera, és molt bo, un gran explorador, i s'està dedicant a anar pel món. A més, ha de tenir molts patrocinadors, o dos patrocinadors en concret molt rics, perquè si no, no tens aquell dirigible. Aquell dirigible no te'l treus a la màniga. Allò t'has de tenir, has de ser una miqueta hijo de papà. I amb tot el combustible que et deu gastar, saps? I et dura tots aquests anys. També perquè el tenia guardat, no suposo. Sí, no el condueix, no? No va enlloc. A més, té pinta que aquest tio era molt espavilat i ja va inventar les plaques solars. Té tota la pinta. Home, ha tingut temps, O sigui, vull dir... Però l'energia cinètica. Si tu tens un gos fent voltes a una cinta, què? O sigui, té gossos esclaus. És que clar. Què fan aquells gossos? Ser esclaus. Però són intel·ligents. És que això és el que em ratlla a mi. Perquè, a part, tu pots fer que un gos parli, però això s'ha parlat bastant. L'habilitat de parlar amb els animals. És més, que ho van comentar un cop al programa, que si tu poguessis parlar amb un animal, el que escoltaries és sexe, menjar, sexe. Ardilla. Ardilla. Un entrepà de botifarra de pagès d'aproximadament 1,5 metres. Per exemple, és el que estaria pensant un gos. Sí. Aleshores, aquests gossos, a part de parlar, són mitjanament intel·ligents, que és el que a mi em ratlla. I són sentimientos i tienen persones. Ja. Sí. No són gossos molt espavilats, la veritat. Sí. Però a mi... No sabia que tingués un gos. A mi em va semblar una cosa ja molt estranya quan la vaig veure per primer cop i ara mateix que l'he tornat a veure, perquè és com el tercer cop que la miro, la veritat, tampoc l'he vist gaire. Se'm segueix fent molt estrany tot el tema dels gossos. No em fan gràcia els gags, no empatitzo amb absolutament res. Se'm fa molt estrany. El primer gos, sí. Primer gos és l'únic que et passo. Ja. És l'únic, perquè sí que té... Sí, jo crec que és el que és més gos. Tot i tenir aquell punt d'intel·ligència, però la resta em fan mandreta. La resta no ho sé. I el Kevin, què? Kevin, Gamosí, no? Gamosí. No, té un altre nom en català, que no me'n recordo. Jo he de dir que bastant estrany. A més, com que no... Tampoc... només serveix com a... No sé com es diu a nivell cinema, però com a... Es deia Antoni. Es deia Antoni, és veritat, probablement Gamosí Antoni. Només serveix perquè avanci la trama, o sigui, no té tampoc... bueno, és que l'hem de salvar perquè... No és la gràcia? Sí, és que és el que dic, a mi aquesta pel·li se'm fa curta de personatges. Però aquesta pel·li té, aleshores, dues trames obertes. Que és l'avi intentant... O sigui, jo crec que és l'avi dona... intentant superar la mort de la seva dona, sí, perquè realment la casa és la dona. La dona. Sí, ella es dirigeix a la casa com si fos la seva dona. Exacte, la Ellie. I ell intenta, amb la casa, superar la mort de la seva dona. I ell es va donant a poc que el que ha de fer és deixar-la anar. Al moment on van agafar el Gamosí i el nen. Sí. El Russell. Et tallaré un moment, però resumidament, aquesta pel·li és un episodi d'aquella sèrie de fantasmes. Entre fantasmes, boníssima. Entre fantasmes. Senzillament, l'avi ha d'entendre que ha de deixar anar el fantasma, l'ha d'ajudar a fer-lo passar. Sí. I ja està. I és això, i és la casa, quan la deixa anar. És total. Sí, jo crec que té un exercici... Per això es deia que és una pel·lícula clàssica, o sigui, com rodoneta. Perquè és com que ell té una missió al principi, que és portar a la casa allà on tenien el somni ell i la seva dona, no? I a mesura que va fent el camí, va trobant-se coses i ell és com, no, aquell és el meu destí, no? Jo he d'arribar allà. Però quan arriba allà, se n'adona de que per complir el seu somni
ha de renunciar a moltes més coses, no? I arribes com a un final de dir, què faig? Faig el que venia tota la pel·lícula esperant o realment aquesta aventura m'ha portat a voler una altra cosa? Per això no arrisca, és que no arrisca. No, però és que jo crec que ara mateix, amb el panorama que tenim, o sigui, hi ha una pel·lícula que sigui així rodoneta, bonica, que t'ensenyi coses monis i que no se'n vagi de... O sigui, que no intenti ser una cosa que no és, doncs a mi em sembla sincera. Sincera és, però jo he de dir que parlant sobre el que ensenya i no ensenya una cosa que està bastant malament. El Russell no és tan bon explorador com sembla, ho sento moltíssim. Fa una cosa a la pel·lícula que està molt mal feta i tothom que sàpiga de Boy Scout i a la mínima que sàpiga de supervivència al bosc ho fa molt malament. Tema cagar al bosc, d'acord? Tema cagar al bosc. Fa una cosa molt bé i fa una cosa molt malament. Una cosa bé, agafar la pala, tu si cagues al bosc has de fer un foradet, cagar dintre del forat i tornar-ho a tapar. Per què? Perquè la nostra merda és tòxica per molts animals. Però l'altra cosa, l'altre objecte que agafa està malament. Agafa unes fulles com per netejar-se el cul. Malament. T'has de netejar el cul amb una pedra. Pedra de riu, sobretot. Pedra de riu, rodona. Pedra de riu, rodona. Amb punxa no, perquè si no potser te fas allí bastant... Si no teniu riu a prop, buscar la pedra màxim plana possible. Sempre. Però no us netegeu el cul amb una fulla... Sobretot, si hi ha riu a prop, no sigueu tontos, apropeu una miqueta el culet a l'aigua. Que us farà així també una mica d'avís. I entre la pedra i netejar, almenys, inclús us hidratareu l'anus. Sí, que sempre va bé. Que sempre va bé. Home, bueno, coi, perquè no et rascaràs amb la pedra directament, quedarà, allò és millor si li passes una aigüeta que si li passes la pedra directament allà. Els lavabos asiàtics són així, perquè ens porten anys d'avantatge. Exacte. Okay, o sigui, no hidratar-te d'una crema hidratant, saps què vull dir? És igual. Netejar el cul amb una fulla està molt malament perquè se't queden els trossos de fulla dintre del cul. Per tant, la fulla sempre es trenca. Palla. Ai, palla. Palla no. Palla tampoc. Palla al bosc, no. La pala, sisplau, molt bé. La palla sempre en un ambient privat. La palla al bosc, no. La pala, molt bé, s'ha de fer un forat a terra perquè la merda és tòxica, però fulla no. Has de netejar-te amb una pedra. Exacte. Volia fer aquest statement. Ok. Molt bé, doncs dit això, només tinc de dir-vos una cosa. Gamusino, en català? En català, a la pel·lícula, en el doblatge en català, se li diu tamarro. També existeix gambutzi, que també és correcte, sí. Però es va escollir tamarro. Per què? No ho sé, però tamarro... Una entrapada de botifarra de pagès d'aproximadament 1,5 metres. És utòpic i no... Si aneu dient tamarro, apareixerà una bèstia. Però Aneu jo tinc un dubte molt gran aquí. Sí. I és, aquesta persona... Sí. O sigui, hi ha un senyor allà que porta anys, molts anys. Sí. O sigui, 50 anys. Ells són anarquistes i són uns merdes. Exacte. Sí, exacte. Bueno, aquest volia destruir-ho tot, però era diferent. Sí, no, era d'una altra manera. Sí, més o menys en aquesta línia. M'està fent gràcia que hi ha moments que ens tiren moltes coses per paraula i hi ha moments que estan tranquils en plan, bueno, vinga, ara anem a mirar un TikTok. I llavors, porta 50 anys buscant el tamarro. Sí. Però ells arriben i al minut... Per la xocolata. Però, aviam, una cosa, aquell explorador tampoc és tan bon explorador. Ja. O sigui, aquell explorador fa servir els mètodes d'exploració dels nazis, que és literalment anar amb una escopeta, anar tu, i vinga, i ja apareixeran les coses. Bueno, doncs no funciona així. No? No, Crec que no. anys i anys d'experiència de molta gent t'ho ha demostrat. Jo tenia entès que era per la xocolata. Clar, Sí, és per la xocolata, però vull dir... que ho descobreixen de forma innocent, sí, però el Russell almenys, en el tema tracte animal, està molt avançat respecte al dolent nazi, no? Clar, perquè... Clarament, aquell tio l'únic que fa és patxum, on teniu el làtigo quan el necessito? Ui, No és... Bueno, quasi. molt bé. Això és el que els hi fa als gossos. Tal qual. Dit això, ens estan tirant, que és la secció de música, crec. Anem a secció de música? No ho veig malament, la veritat. Una mica de rima de la pel·li, així, tontorrón. Sí, una miqueta, així, tonto. Mals d'esquena. Problemes amb la pensió. Problemes de jubilats. Al ritme de la pel·li, un Pau Melero. Molt bé. Aquesta setmana tornem a tindre el gran Michael Giacchino, d'acord? Michael Giacchino, aquí, bueno, diguem que
va voler... Cada setmana parlem d'ell, Pau. Sí, Michael Giacchino, la veritat és que no recordaré exactament el que ha fet, perquè a part de que no m'ha apuntat aquest cop, investigueu i busqueu. Michael Giacchino, molt bona gent, va fer, a veure, no sé, Star Trek, Doctor Strange i tal, vale? Amb aquesta pel·lícula, d'acord, començo fort, va guanyar Òscar a la millor banda sonora, el 2010, ok? Grammy al millor àlbum de banda sonora per la pel·lícula, televisió o altre mitjà visual, Globus d'Or, va guanyar també un Globus d'Or, a la millor banda sonora, i BAFTA a la millor música original, d'acord? Vale. Estil orquestral, jazz, tango i música llatina, bàsicament és un molt... S'utilitza molt un... Com és en català? Un acordeó, no? En català? Acordió. Sí. Probablement sigui acordió. I si no, I si no, doncs ho busqueu. Acordió, d'acord? Arroba Timot, que contesten sempre. Sí, és veritat. Ens van dir com s'havia de dir com havia de sonar un vibrador i un succionador, així que gràcies, Optimot, la veritat. No, la veritat. No hi ha res ben dit en català, és un idioma que ens inventem sobre la marxa. La veritat és que sí. Així que no res, va utilitzar-lo com a instrument principal perquè es veu que al Michael Giacchino li recordava els seus avis italians. Així que Michael Giacchino va voler recordar una mica els seus avis també amb la música, i això es nota. Bàsicament el director, el Pete Docter, li va demanar tal qual: has de fer una música perquè la gent plori, perquè vull que la gent es desfaci a la primera escena i a partir d'allí ja serà tot molt més senzill. Que per això dic que aquesta pel·lícula és una mica tramposa. Per què? Perquè la primera escena és tan suaument bona que després doncs, compres absolutament tot. I no res, jo dic que òbviament aquest leitmotiv va sonant, doncs, per exemple, una mica més alegre i divertit quan apareix el Russell, una mica més... dramàtic, hi ha un moment que sona com a superdramàtic. Dramàtic, Sí, després... acaba. Només, ja acabo. Només amb tecles de piano per fer-ho ja directament fer-te plorar. El Charles Moons també té un tema com molt més tipus Darth Vader, imperi, dolent, o sigui, una música molt senzilla d'aquesta persona és molt dolenta, nazi total. I no res, poqueta coseta més, la veritat, sobre la música. Tinc aquí que va ser interpretada per una orquestra sinfònica i la van gravar tal qual amb un mòbil? directe. Sí, amb un mòbil la van gravar. I bueno, la música d'App, aquí, això sí que no ho he trobat i això és un dubte que tinc, perquè he trobat que té referències a Ratatouille i als Increïbles. Sí, perquè també va ser té el un aire compositor. a la musiqueta de Ratatouille. Tot el rato, la mateixa Sí. merda. O sigui, però clar, el tema de les referències, jo no he vist tal qual referència, o sigui, a veure, s'assembla, No, però s'ha perquè copiat. aquest home... Però per ser que s'ha copiat ell mateix, perquè ell mateix Sí, va fer clar. Ratatouille als Increïbles. És que això ja li va passar, Jose, és la que he comentat, Star Trek i Doctor Strange s'assembla moltíssim. Llavors, Michael Giacchino a mi m'agrada molt, però és veritat que Que a fa vegades una i l'aprofita tres fa una i pel·lícules. l'aprofita bastant. Repeteixes més que l'ai. Sí, que aquest home també va dirigir a l'especial de Nadal de l'MCU, de l'Home Llop, i el tio també va fer de director i la veritat és que ho fa bastant bé. I bueno, aquest home bàsicament... De què? De director de l'especial de Nadal de l'MCU de l'Home Llop. En plan del rodatge. Director de rodatge i de banda sonora, el tio va fer les dues. Hòstia. No, un gran... No, i aquell curt està molt bé. Bueno, curt, especial. Bàsicament, les seves referències són John Williams i Ennio Morricone, però moltíssim. Ennio Morricone, per exemple, La Missió, també, s'assembla moltíssim. Així que, no res, dic que a mi és de lo millor de la pel·lícula de banda sonora. Crec que només cal dir que hi ha un munt de vídeos de YouTube de Marriott Live, one hour version, no sé què, saps? En plan, gent com superintensitat amb aquesta música. Segur que també hi ha alguna versió així Cursed. com medieval style. Ah, segur. Sí, Medieval Style hi ha un huevo. Si està hi han d'Eminem. Sí, cuidado, A mi les... Estan molt bé. Jo estic molt viciat a les medieval versions, Sí. O sigui, gràcies per treure aquest tema, perquè jo me les foto pel Sí, cul. això és una informació de cervell, o sigui, no estem guanyant res, però No, que va. si algun dia podeu, poseu-vos una medieval version, no? Sí, D'alguna cosa. del que sigui. ha sortit. Medieval version. Ha sortit ja amb Jasken, Sí. l'he vist ara fa poc. Medieval version. Medieval version. A mi m'agrada molt Quan Rasputin, dura? també. Bueno, doncs una mica més que la versió normal, perquè sempre és més lenta. Sempre a l'època medieval tot anava més lent. Sí, perquè pensa que el laúd Sí. i la balalaica eren més Eren gent simfòniques. més tranquil·la. No vivien en la immediatès, no? Vivien... Tu pensa que per anar d'un lloc a un altre trigaven que flipes. Sí, i això ja Però no ho perquè- documenta tot Joc de Trons. Però no perquè hi hagués pitjors mètodes de transport, és que caminaven més lent. Clar, perquè no tenien pressa. Però tenien perquè eren pressa. més baixets. Perquè Déu ja estava sempre amb ells, tampoc havien de córrer per arribar-hi. Clar, mai estaven sols perquè sempre estaven acompanyats per Déu. Clar, ells així ho creien, per tant ja tenien... Aquí, en canvi, sempre estàs darrere el diner. Jo crec que era perquè eren més baixets, però bueno. També, visca el feudalisme. D'acord, possible. doncs prou, No ho la meva sé. secció de música està. Jo us volia preguntar. Què volies dir, Adrià, que tu m'havies dit que acabés? Que per mi la música és un leitmotiv molt maco, Mhm. que es repeteix durant tota la pel·li, Bàsicament. pràcticament, perquè no canvia... No hi ha leitmotiv per quasi cap personatge, excepte el dolent. Excepte el dolent, tota la resta és... Tota la resta és el mateix leitmotiv. Sí. I va fent... Bueno, ara soc d'acció. Xin, xin. No? Uns làtigos, no?
M'agraden molt els làtigos. Sí. De cop és ara posa trist, Sí. però amb la mateixa música. Totalment. I després, pues ara balla una miqueta, no? Sí. Bailar. Ui. Què collons és això? Anabel, Sí, crec que era una música tranquil·la Sí. per dormir 5 minuts que dura Una el vídeo. entrepada de botifarra de pagès d'aproximadament 1,5 metres. Tio, aquest Aquest programa àudio- es grava a una hora, jo ja començo a tenir gana i no paro d'escoltar el puto entrepà de botifarra. I, joder. Sí, aquest àudio... És la manera dels tècnics d'engegar-nos a la merda. Sí. Què ens No estan som tirant? ningú, el programa preferit de l'Eix-Rec, Nària Stark i en Harry Potter. Bueno, Ja ens han dit que canviem de secció. Perquè entren ells, bàsicament. Sí. Ja no tenim cap control en aquest no. programa. A més, posen la música de Putsocràtics. L'antiga, la de l'aigua. L'antiga de Putsocràtics. Mira, si penses aquí, ara entrarà una miqueta d'aigua. És veritat. Que també fa pixar una mica. Hola, bona tarda. No sé si se'm veu, però sóc el que l'està cagant tot el restaurant. Espera't, si no estirem més al El nen costadet. d'App. Sí, bueno, em falta la gorra, però s'ha fet gran el nen. Espera, que et dono un... Vols Un barret? Ara són moments Ara soc radiofònicament el- molt estilosos, en què es mouen els micros, es mouen cadires... Sí. El Pau no té cadira, de més. Ara mateix, per la gent que ho estigui escoltant per la ràdio, tenim un tècnic que està completament al terra. Estic de genolls. Ah. Una miqueta per... Agenollat. A més, al meu costat, Pau? Sí, sisplau. resant una mica. Programa trinxera, programa Sí, Sud-amèrica, a veure, no sé com s'estarà sentint això. On està la meva càmera? És igual, perquè estem a la ràdio. Exacte. No, Sí. però amb respecte als sud-americans, Jo ho dic perquè... No, però... No, Els sud-americans? És que... Sí, no, he deixat aquí en una un mica. segon, Sí, de sota aviam. part. Salvarà Salvador Ryan. Sud-amèrica, no? Vale. No, és veritat, nosaltres no estarem sentint res. Suposo Sí. que són alguna cosa. Sí, sona música. Per què no? Sí, Doncs bé, perfecte. avui... Hola, què tal, audiència? Què tal? Com esteu? Com va? L'Àlvaro, hola Àlvaro, Hola. que va de nen d'app, El Sí. tècnic número... i jo vaig... Són el tècnic 1 i el tècnic 2, Sí. però mai els diem qui és qui perquè no se'n fa. Exacte, Clar. sí. Jo suposo que sóc l'1. I jo... Bueno, no ho sé. Tu el rinxolets. Què t'han dit? Bueno, avui m'agrada més. aquesta gent, per la cara, abans de començar ens ha dit feu una secció. Clar, una secció a una hora i pico abans de començar, dic, bueno, per què no? Una hora no, eren més, 2 hores, por ahí, no, 2 hores, i 3 i també. 4. No, eren les Però jo 5. havia de dinar, havia de fer la migdiada, no l'he fet. Jo estava treballant. I ja estava treballant, no passa res. Bé, som l'Àlvaro i el Pau, els tècnics d'aquest programa de cine, que no cridi tant. Oh, bé, som l'Àlvaro i el Pau, els tècnics... Vaya merda ens està quedant avui, Mare de Déu. Sí, a veure, Continua, sisplau. Zero humor, companys. Vinga. Això és ràdio. Això és ràdio. Escolteu un moment, quan vam dir que l'humor acceptava molt la mediocritat, hi ha un grau de mediocritat que tampoc s'accepta tant, A mi m'agrada el Keep It Cutre aquest, Sí, ja, però... sí, però avui allunyeu-vos del micro, que... És special. Està patant, Està patant. Pues, Especialista. he pujat molt el micròfon, Álvaro, jo què sé. Bueno, Bueno, va, no passa res. a veure, que sóc miop i no veig el guió. Sí, que avui això, Estigues que el ens guió. han encarregat una secció per... Tot el que acaben de dir ho tenen escrit. O sigui, Álvaro 2 punts. Jo estava treballant. O sigui, Però, Bé, com a tècnics... No ho he llegit, Com a tècnics... Sí, no ho has llegit, Sisplau. Endavant, sisplau. Prossegueixi Vale. els nostres Res, com a tècnics som especialistes en coses tècniques, no? Tècnicament és així. Tècnicament. Tècnicament és així. Sí, clar. No, Álvaro? Sí. Sisplau, prossegueix. Bueno, segurament, doncs per aquest motiu hem fet una llista de coses tècnicament possibles o impossibles sobre Tècnicament la no. pel·li de Arriba, baix, up, down and the middle. no t'apropis. O sigui, de normal s'ha de deixar un pam, nosaltres deixem 2 pams. Sabeu què és el millor? Comencem. Comencem. Que el senyor tècnic Sí, Álvaro sí, a mi em comença Adrià, no t'apropis al micro, no sé què, i Ara- aquest fa I ara se l'està penjant. No, però és que ens estem menjant tota la secció, però és que ara mateix sóc conscient de que no m'hi do distàncies. És possible, Gràcies. és possible fer volar una casa amb 15.000 globus? Què en penseu? Paula. És tècnicament... Jo crec que no. Tu dius que no, Adrià? Jo crec que és tècnicament impossible. Tècnicament impossible sense una combustió. Molt bé, doncs la resposta és que sí, és possible. Aquí anirien efectes, sintonies, però com està fet...
Pots veure una casa volant amb 15.000 globus, sobretot si t'has fotut LSD. Home, Si no, bueno, que costaria una miqueta, vale? Però tècnicament és possible, d'acord? Això és així. Clar, Home, si et fots LSD, aquest programa és bo. Buah, Sí, Tècnicament. Tècnicament és possible. És possible que fem al·lusió a les drogues. És possible, però bueno, això és un altre tema que no... Aquí no, No us drogueu, nens. Exacte, això ja seria presumptament. És diferent. Perdó, no he de cridar tant. No us drogueu. Di no. Endavant, Agor, el teu. que si no queda molt Vale, poc per la resta. jo. M'he perdut. Ara, perquè això també estigués... És possible que fer un aparell per a que els gossos parlin? És possible? No és possible, És Paula? impossible. Tècnicament és impossible, Tècnicament, impossible. Jo crec que... Tècnicament és possible. Tenen cordes vocals, no? Pues, senzillament algú que identifiqui. Tècnicament és possible si t'ho inventes i els subtitules. Doncs, la resposta és que sí que s'ha aconseguit posar subtítols a Mario Casas. Llavors es pot inventar qualsevol cosa. Clar. Per tant, és tècnicament possible. Molt bé! Hauríem d'agafar un gag d'aplaudiment, però com no Sí, som a però la... com no hi ha ningú a la al taula, control doncs- tècnic... No hi ha ningú al control tècnic. És possible marxar d'aventures amb un Boy Scout? Què creieu? És possible o no és possible? Tècnicament, Tècnicament, sí. és possible. Tècnicament Si segrestes? és possible i presumptament l'Església Catòlica ho ha fet molt. Oh! Hòstia. Al·lusió, Al·lusió... Al·lusió a... Presumpta al·lusió a nens tocats. Bueno, però endavant, cap problema. Presumptament. Jo he de dir que sí. O sigui, a més soc fan, o sigui, i tant. Tot i que... Que ets fan de marxar amb nens? No, jo sent Què? nen. Presumptament. O sigui, jo he sigut... No, jo tècnicament he sigut Boy Scout. Ah, sí? Ara soc Boy a seques. Però... Boy. Boy Scout. Boy és aquells que ballen i es despullen. Però endavant, vale, si ets boy, pues que cadascú que treballa el que vulgui. Bueno, té Home. doble treball. La cosa és que és tècnicament impossible. No. Sí, és tècnicament impossible perquè si ara marxes amb un Boy Scout tindràs a 2 o 3 pares o 3 o 4 famílies dient-te posa crema al nen, que no s'ha menjat el tàper, no sé què, no em cridis tant al micròfon. També t'ho diuen. Clar, sí, també. A més, sempre hi ha el problema aquest de marxar amb un nen de cau. Vaya hòsties que esteu fotent a la taula. Perdó. Per ser tècnics de so, esteu fent una gestió terrorífica. Deia que també hi ha el problema aquest de marxar amb un nen de cau d'un cau de l'Hospitalet de Llobregat i que li han regalat una navalla. Ja, això... Marxen 10 nens i en tornen 3. I per què s'han fet banda? Els altres 4, doncs, en una ambulància o morts, però bueno. Bé, Si han escoltat l'última el programa- pregunta. Si han L'última. escoltat el programa, hauran fet un forat i els hauran tapat. Perquè el cos en descomposició, igual que Ah, les sí. Vale. Bueno, l'última ja acabem, perquè, bueno... Sí, perquè tinc els genolls que... 25 minuts de secció. Una... Ah, sí? L'última, és possible anar a buscar gamusinos? Tamarros. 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 A veure, Camusinos. tècnicament, anar a buscar-los, pots anar a buscar-los. Una altra cosa és que es trobi. Exacte. Clar. Val. Tècnicament és possible perquè si busques un gamusino, aquí tienes mi No, pepino. no, tio, no. home, no. Va, anem. No, home, I no. fins aquí la nostra secció. Fora ja. Bueno, adeu. Ha sigut increïble. Han de fer una secció a cada programa. O sigui, ara ja no puc viure sense que tinguin secció. Passem. Eh, Quina secció és? Pauranoia. LSD. Sí. Ai, entrem a la Pauranoia. D'acord, intentaré fer-ho picadet, d'acord? Bueno, estreno secció, per cert. Benvinguts i benvingudes a Pauranoia. Pauranoia és un concepte molt tractat entre els meus amics sobre jo i la paranoia, així que m'ho he agenciat, d'acord? L'Adrià m'ha dit que era bona idea, així que m'agrada. No res per tu, bàsicament seran teories conspiranoiques sobre pel·lícules, o sigui, fumades una mica que estan per internet o que m'han fet jo, d'acord? En aquest cas, una mica d'amics. La més famosa sobre aquesta pel·lícula, ok, és que, spoiler, l'avi està mort. D'acord? L'avi està mort i el Russell és un àngel que es vol guanyar les ales, ok? Això és... A veure... No, a més té moltíssim sentit. Aquesta teoria és la més famosa de tot internet respecte a Up, després de la teoria Pixar, que ja la comentaré, i en veritat té molt de sentit. O sigui, perquè penseu que tota l'aventura seria simplement que aquest home mora a casa seva i abans l'Adrià ha fet com l'al·lusió de que la casa
era la dona i entre fantasmes i tal, no? Bàsicament és, tu no pots arribar al cel fins que no has purgat tots els teus pecats i tot això, i tens el teu àngel que t'ajuda a transportar-te al cel. Russell és un àngel que necessita aconseguir-se les ales, d'acord? Perquè Russell sona com Russell, que és el soroll de les ales, ok? També? O sigui... No, mira, jo per aquí... Mira, això sí que no t'ho compro, Això sí. També he trobat que Carl Fredricksen sona com Carried by the Angels, que això ja és fumada perquè no s'assemblen absolutament en res. O sigui, aquí he de dir que internet molt malament, perquè jo no sé exactament com pronunciar, o jo pronuncio molt malament Carl Fredricksen o Carried by the Angels, però com a molt, comencen per K i ja està. Carl Fredricksen no és té nom de Frankfurt. Sí. No té nom de Carried by the Angels. Vaig anar al Viena i em vaig demanar un Fredricksen. Vaig dir un Fredricksen però sense picant, sisplau, que cago molt. Llavors, bàsicament, tota la història és el trànsit cap al cel. Okay? Primer t'has de desfer del que t'està anclant al món terrenal, que és el dol per la teva dona, no? Llavors, per això al final... La hipoteca de la casa. Exacte, molt bé. Llavors, deixa tota la casa, deixa la casa allí, i al final a l'avi li dona al Russell la xapeta, que són les ales de m'has ajudat a anar al cel, ok? Llavors, la segona és que és una al·legoria de la Segona Guerra Mundial. L'home gran seria als Estats Units. Podem passar aquesta. Per què? No t'agrada? Em fa mandra. Jo és que més gent parlant de la Segona Guerra Mundial. Ah, bueno, vale, sí. doncs no jo crec que està clara, Segona Guerra Mundial. Segona Guerra Mundial està claríssima. Sí. Ok. Després tenim... D'acord, aquesta és bastant important. No sé si coneixeu la gran teoria Pixar, no l'explicaré sencera perquè és molt llarga, però bàsicament és que totes les pel·lícules de Pixar formen part de la mateixa línia cronològica del mateix món, ok? I no l'explicaré sencera, si us interessa la busqueu per internet, i cada cop que fem alguna de Pixar jo us explicaré entre quines estan situades, d'acord? Vale, bàsicament, una cosa que sí que heu de saber és que l'empresa BNL, By and Large, està a absolutament totes les pel·lícules, ok? I és una empresa d'energia que sempre fa coses bastant xungues, ok? Al món de Pixar. Llavors, en aquesta pel·lícula, By and Large és l'empresa que està enfonsant i enderrocant tots els edificis al costat de la casa, ok? Llavors, By and Large ara mateix estaria ja intoxicant tot el planeta i arribaríem a Wall-E, ok? O sigui, ja s'està veient com el món s'està carregant, els animals estan començant a parlar i a tenir consciència per culpa de les mutacions precisament de la radiació. Llavors aquesta pel·lícula estaria just abans de Ratatouille i Wall-E. Okay? El món es carregaria i llavors doncs, els animals començarien a parlar i el món estaria a la merda, rotllo Wall-E. Després hi ha una altra cosa que, bueno, seria com una crítica al capitalisme i colonialisme que fa tota la puta mandra. Què? No. La fumada no, la gran teoria de Pixar... No, és brutal, O sigui, no, és una fumada. La teoria Pixar està molt ben feta. Bueno, seguim per Exacte. I l'última, ok, és que m'agrada que diu que és una història d'amor homosexual entre l'home gran i el dolentot. El dolentot. Perquè el dolentot, fixeu-vos que està caçant com es deia gamusina en català? Tamarro. El tamarro. Està caçant el tamarro, que és dels colors de la bandera LGTBQ+, del col·lectiu. Està intentant caçar perquè està anant en contra de la seva homosexualitat. I el vell, en veritat, es va casar amb la dona per convenció social i en veritat estava enamorat d'aquest dolentot. Per això han pogut viure tants anys, perquè en veritat són bons amics. Ah, exacte. Perquè el més important en una relació llarga és ser amics. És ser amics, exacte. L'altre ja ve. Totalment. Ja Així que per això no va tenir fills i per això l'home està com amb aquesta lluita estranya amb l'ocell. Llavors és a l'avi qui li permet, al Carl, li permet trobar la seva pròpia identitat, però quan li entrega la identitat de que la tens aquí, l'altre ho rebutja, perquè no vol sortir a l'armari. Forte. És molt heavy. Aquesta a mi no m'agrada gaire perquè no hi trobo gaire el sentit. La que crec que sí, ara mig seriosament, la que crec que sí que té sentit és la primera, que l'avi està mort. O sigui, jo crec que des de que van a buscar-lo, en plan, fins al final, o sigui, quan ell entra dintre de la casa, a partir d'allà tot comença a ser estrany. Està mort. I tot està com tal. Llavors, jo crec que a partir d'allà tot és somni. És somni. Llavors li compraries moltes coses a la pel·lícula. I per això explicaria també el canvi de to, de tonalitat de pel·lícula. Bueno, sí, com sigui, jo l'únic que diré és que tots els consells d'amor que doni, com els que he donat ara durant aquest programa, és misinformation, perquè jo no en tinc ni puta idea. Passem a la secció de la Paula. Ha arribat l'hora del millor quiz de No Som Ningú. Qui és qui? M'agrada perquè... Subjectiu. Tècnicament i presumptament subjectiu. Doncs mira, avui us he preparat un test així rapidet per veure si vosaltres seríeu bons exploradors intrèpids o no. Subjectivament. Subjectivament. Perfecte. Llavors, sí, perquè m'ho invento jo, com sempre. Llavors, us poso 3 opcions, a partir d'aquí jo us posaré una puntuació, aquestes
respostes i calcularem doncs, si sou bons, si sou mediocres o dolents. D'acord? I no sabeu les puntuacions. Sí, bueno, m'has mirar el guió, però no ho faré. Sisplau, no. 1. Mentre explores una cova fosca, escoltes sorolls estranys. Com reacciones? Crides hola per saludar els sorolls i veure si responen? B. Tanques els ulls i comences a imitar els sorolls estranys que estàs escoltant? O C. Surts corrents de la cova sense mirar enrere. Fa por. Hola a todos. Feliz día de la Pachamama. Què? Què tu? A veure, lo de tancar els ulls no estic gaire d'acord. M'agrada molt lo d'imitar els sorolls. Sí, però jo no tancaria els ulls. Clar, jo tampoc. Bé, llavors us poso la B, però malament, no? O sigui, sí. O sigui, amb menys punts. B i mig. Però per què menys? Si obrir els ulls és més intel·ligent. No, perquè això no va per intel·ligència, va per la paraula subjectiva, us ho recordo. Perfecte. És veritat, D'acord. mai me'n recordo, això. 2. Trobes una màquina del temps amagada en un laboratori abandonat. Què decideixes fer? Anar a l'imperi romà. No pots. A. Viatges al passat per corregir errors històrics molt importants. Que meus pares es coneguin. B. Intentes programar la màquina... No hi ha temps per plorar, Pau. Sisplau, seguim. B. Intentes programar la màquina del temps perquè et porti el teu aniversari cada dia? Oh, no, tio. Sí, home. El pitjor dia de l'any? Ja. Cada dia? C. T'asseus a la màquina i prems tots els botons a l'atzar esperant a veure què passa. Mira, amb sort apareixo a Hiroshima el 1945. Vinga, va. A veure, jo la A. El Pau la A. Jo, la A, a corregir Viatjar, errors. corregir No, errors. perquè sempre està clar que mai has d'anar a corregir errors. No, clar. No es pot tocar, ho diu el Ministeri del Tiempo, no? Sí, és veritat. Jo apretaria tots els botons a la vegada. La C. Sí. D'acord. 3. Mentre explores un bosc tropical, aquí canviem d'espai, et trobes una serp gegantina. Què fas? A. L'abraço i li pregunto si vol ser la meva amiga. Sí. S'ha d'abraçar la natura. B. Mantinc la distància i m'asseguro de que la serp no sigui verinosa. L'opció menys divertida de totes, la veritat. C. Intento hipnotitzar la serp amb una flauta imaginària. Sí. La sé, però clar, jo òbviament portaria una flauta, perquè normalment... O sigui, No, però aquesta te l'has dit. Sempre porta una flauta. Sí, clar, sempre porta... I no, o sigui, I no la estem veritat. parlant de... No estem parlant, però sóc mestre, per tant porto sempre una Exacte, flauta. per això. Adrià? Aviam, de totes les opcions, jo realment escolliria mantinc la distància i tot La això. més avorrida, perfecte. La més avorrida. Però, com a divertida, i m'agrada la A. Però llavors quina et poso? Pel test, la A. La A. Per Vinga. la vida, la B. Ets un mentider. La 4. Això és subjectiu i jo vull intentar guanyar aquest joc. Et trobes amb un rètol que diu prohibit el pas a l'entrada d'una mansió misteriosa. Què fas? A. Ignores el rètol i entres a la mansió de totes maneres. B. Escrius el teu propi rètol que digui benvinguts i el poses damunt del que has trobat, perquè no sigui il·legal el que has fet, o sigui, per passar. I C. Decideixes que aquesta no és la teva mena d'aventura i te'n vas, perquè no vols més esdeveniments canònics a la teva vida. Jo faria la B, però en comptes de posar benvinguts posaria benvolgut, permet-me suposar... M'hem gaudit de presentació oficial. Més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses... Ja cantem suficientment malament. Pobre Manel, sisplau. No, jo clarament m'hi ficaria Pau? dintre. Jo cap a dins. Molt bé. No sé quina... Ah, sí, La A. aquí. D'acord, última pregunta. Et trobes amb un grup de pingüins enmig del desert. Molt bé. Què fas? Els pregunto si volen unir forces per conquerir el desert junts? El desert. El desert. El Conquerir el desert. Conquerir el desert, la sorra. Vale. D'acord? Que sigui nostra, dels pingüins. Sí. D'acord. Els pingüins units del Sàhara. Típics. Mai seran beneits. Bé, organitzes un concurs de ball amb els pingüins? Happy Feet. A mort? A mort. Concurs de ball a mort. Penseu que el desert fa calor, llavors. Sí, no, Seria sí. ràpida. Clar. Els dono barrets i bastons de golf per convertir-los en pingüins elegants. Ah, que no ho són, ja. Però si el pingüí és dels animals més elegants del món. Què faríeu? Van a més moqui. Donar-los la mà i dir-los bon dia. No hi ha aquesta opció. Ja, però... Aquesta opció és 0 punts, Vols perdre? No. Ja? Jo faria la A. La A. Molt bé.
Conquerir el món amb els pingüins. Per començar, és com el Doofenshmirtz, no? Molt bé. Que ell deia que anava a conquerir el món, però primer Només l'àrea dels estats. tres estats. Els tres estats. Quina seria l'àrea dels tres estats a Crec Catalunya? que és Nova York... No, a Catalunya. L'àrea dels tres... L'àrea metropolitana de Barcelona. El Baix Llobregat, la part aquella de Badalona i Barcelona. Tinc el resultat. Tens el resultat. Timbals, no hi ha timbals tècnics? D'acord. No hi ha timbals? Us explico. Si traieu entre 150... A mi em sona la polla. Tu digue'm què sóc. què sóc. No, necessito explicar-vos això. Vale. Si traieu entre 130 i 150, Sí. ets l'explorador intrèpid més destacat, digne d'una pel·lícula d'aventures. Entre 100 i 120 ets un explorador mediocre amb potencial per ser una mica més intrèpid, si t'hi poses. Què? I si tens menys de 90 punts, ets una caca. O sigui, Molt al guió posa ets una caca. Sí, Vale. D'acord. Què hem tret? perquè l'he escrit jo. Què hem tret? Per primer cop en la història del No Som Ningú, O almenys aquesta temporada. Clar. en totes les temporades, l'Adrià i el Pau han tret 120 punts als dos. Jo per empatar no participo. La diferència, El que els converteix en dos exploradors mediocres. La diferència, O sigui, sisplau, quan has dit que hem empatat, jo super content, orgullós, i l'Adrià... Amb aquesta presentació, puta merda, saps? Jo pensava que havia guanyat. Però tu algun cop has guanyat. Sí, però... Pocs. No, passem a la meva secció. Avui és dia de tornem a les sintonies antigues. Sí. Amb Adrià Jurado. Programa vintage. Programa temporada 1. Molt bones, estimats amics. Avui a la Sardana Cineasta parlarem sobre els avis, és a dir, els padrins. I és que ells són una gent que hauria de ser eterna, unes persones que tothom en general els hi tenim un apreci especial. I és per això, i com a app precisament es parla de la història d'un avi, avui portaré un recull d'avis clàssics de Catalunya. Comencem, doncs, amb un clàssic. Jaume Creixell. No sé si el tindrem 38 anys aguantant. 31 anys defendent els àrbits. I jo, uns nanos que estan en grip, que entrenen ahir a les 8 de la nit, que venen aquí, que corrien que no poden més i que ens tinguin de fotre un partit així, suposo que hi haurà un informador aquí. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Oh! Bon Nadal a tothom. Un senyor que es desvivia per als equips de canalla, tant que era capaç de dir certes bajanades com les que hem sentit. Perquè si una cosa mou els avis de la nostra nació és el futbol, per no dir el Barça, per no dir Messi. Sobretot amb el tema Barça tenim un segon exemple que seria igualable. I és que, en resum, els padrins, si alguna cosa seran, sempre és Barça o Morte. Però els padrins no són només gent de futbol, tot i ser un pilar fonamental. En general, si alguna cosa passa amb la gent, a l'arribar a certa edat, és que es torna molt sincera. Perquè s'ha inundat el de túnel. Molt senzill, perquè l'alcalde és un fill de puta. A banda. Com podem escoltar, al portar molts anys en aquest món terrible, els padrins es tornen especialment sincers. Perquè, carai, perquè quan no queda res, en aquest món queda poc, què has de fer que no ser sincer? Crec que si parlem d'avis /padrins a Catalunya, cal mencionar l'avi de tots. I no parlo del que se'n va anar a Cuba, parlo de Jordi Pujol i Soleil. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Això és fort, eh? Home, és un elogi, esclar. I és que precisament si alguna cosa per sort tenim en aquesta nostra terra és humor. I els nostres avis, en concret, els de Catalunya, el de tota Catalunya, el Jordi, sempre ha tingut un gran humor. Però us preguntareu, què té a veure tot plegat amb app? Doncs clarament que el senyor Karl Frankfurt és un avi català. Potser aquest sí que és l'avi que va anar a Cuba, però que al final va tenir la sort de salvar-se de morir a peu del canó. Però sí com sigui, amics de la Sardana, recordeu que tot i que els avis haurien de ser eterns, malauradament no ho són. I per això, amics i amigues, els heu de cuidar tant com pugueu, estar amb ells, parlar i disfrutar de la seva saviesa, perquè arribarà un dia que agafaran casa seva i sortiran volant. I per quan arribi aquell dia, el millor que podem haver fet és omplir el seu diari d'aventures amb ells. Moltes gràcies per escoltar-me en aquesta secció una mica més seriota, no de final, però passem a la valoració del film. No som ningú. Patrimoni de la humanitat en antena.
El programa sobre el setè art que no sabies que necessitaves. Doncs faig una mica la meva opinió de la pel·li. Sí, endavant. La meva frase... doncs, a veure, jo crec que Up és una pel·lícula bonica i sincera sobre els vincles familiars i jo crec que tampoc busca originalitat ni canviar el cinema, però es queda el teu cor per sempre i per mi això val molt, la veritat. Jo li he posat 3 estrelles sobre 5 perquè és veritat que no és la millor pel·lícula del món, però és que em sembla una bona pel·lícula. Sí? Jo mantinc el 3 sobre 5, pel·lícula molt d'acord, però amb cardiopaties, de lo més sobrevalorat de Pixar. Cardiopaties, per què? Cardiopaties, perquè és té molt cor, d'acord, però és un cor xungo. Vale, perquè és d'una persona gran. No, vale. Clar, no al final la pel·li. Al·legories. Sí. Ja aviam, jo li he posat un 4 sobre 5. Aventures èpiques tipus Indiana Jones, l'únic, l'última, en plan Indiana Jones ja vell, no? Ja li costa una mica lluitar, no? Amb tot el cor de Pixar. No li puc demanar més al cinema d'aventures que em doni Pixar i Indiana Jones en una sola pel·li. Jo m'ho passo molt bé. O sigui, li dono un 4 sobre 5 per això. Bé, potser hi ha moments que el guió justeja una mica, no? En aquests moments de trama, d'aventura, amb aquest personatge nazi, que la veritat és bastant irrellevant. Però a part d'això, la veritat és que molt bé. I bueno, no sé si us ha quedat alguna cosa al tintero. Sí, dic que els crèdits... A més, estem final de programa, jo he de dir que al final de la pel·lícula, una cosa que m'ha molat molt és que al final dels crèdits, les fotografies que posen d'ells dos tenen a veure amb les funcions de l'equip. Equip de so, i surten ells dos amb les llaunes de... És un detall molt maco, perquè és... Sí, és això, surten amb les llaunes, sí. El de vestuari s'estan com vestint per carnaval, clar. Coses així. A mi això m'agradava perquè era una cosa que abans feia Pixar, que era les tomes falses, que feia amb Toy Story, amb Monstros S.A., i feien veure que els propis personatges eren actors i actrius, i això era una cosa que a mi de petit em feia moltíssima gràcia, i ho van deixar de fer, no sé per què. Ja t'ho dic jo, perquè estan fent més pel·lis que abans, perquè ara són més productora, o sigui, són més fàbrica de pel·lícules que abans, i aleshores no tenen tant temps per dedicar-li el carinyo que li dedicaven abans a les pel·lícules. Molt lleig. Bueno, Disney, suposo. En fi. Ara sí, ens estan tirant ja a l'avís final, no? Ens estan tirant que ja... Que sí, que acabem! Ja. Paula Espelt, tenim punt, no? Tenim des de l'estadi municipal del cinema de Torredembarra. Em pots dir quin és el resultat final del partit? Doncs 3 estrelles i mitja sobre 5, veritat? Sí, no, perfecte, 3 i mitja sobre 5. Moltes gràcies per escoltar el tercer episodi de No Som Ningú. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, @nosomningú_oficial. I un cop més, moltes gràcies, Paula, Pau, els tècnics, per venir una setmana més a fer aquest programa. I ens veiem la setmana vinent amb Marc Lesan, una gran persona que li ha anat molt bé a ell particularment amb els seus canals de YouTube, si ho voleu veure, i després el tema que fa la PM és un geni. I ens ha proposat votar unes pel·lis de zombis. S'està apropant ja, no?, l'Spooky Season, així que tenim per votar de cara a la setmana vinent Shaun of the Dead, Zombies Party i Ready Antra, hi ha un zombi al jardí. Espero que voteu amb criteri. Bona nit. Visca el cinema en català, visca els avis i visca Santa Tecla Gloriosa. Olorosa.